El pròxim 27 de juliol, Londres serà el centre de totes les mirades. Els Jocs Olímpics reuniran allà els millors esportistes del món. L'equip de reporters ha estat amb alguns d'aquests atletes que ja estan en la fase final del seu entrenament aquí a casa nostra. Ara en podran conèixer uns quants. Per molts d'ells serà la primera experiència olímpica i aquests són dies de nervis, de dubtes, però també dies d'ambició, d'esforç i d'esperit guanyador. Es jugarà l'èxit o el fracàs sovint en qüestió de segons, com a molt en qüestió de minuts, però l'experiència els quedarà de per vida. L'objectiu dels nois i les noies que ara coneixeran té un nom: Londres 2012. Jo em sento molt afortunada perquè sóc una de les poques persones que pot dir en aquest món que faig alguna cosa que m'agrada. Jo estic convençut que tant jo com els meus companys donem al màxim de nosaltres, sabem que tenim moltes possibilitats i jo personalment vaig a per l'or. Tenim tanta il·lusió i tantes ganes que ho parlem quasi a diari, no? O sigui, desitjant que arribi el moment. Aleshores, és algo tan nou per totes que ningú pot explicar res. Aleshores, no sé, és una mica, joder, com serà realment, no? Com ens ho trobarem i tal, però bueno, sobretot això, viure-ho amb la intensitat que estem vivint. Jo crec que s'ha de viure amb il·lusió, sense molts nervis, perquè si no la competició això afecta, i disfrutant del moment, que per això t'ho has guanyat. La Sara Ramírez té 24 anys. En fa 18 que juga al tenis taula. Ha arribat al màxim nivell d'aquest esport i al mes de juliol viurà els seus primers Jocs Olímpics com a jugadora titular. Per a ella, la línia que separa el tenis taula de la família és pràcticament imperceptible. Doncs el meu pare està orgullosíssim, que s'ha deixat la barba i tot, que diu que no se la tocarà. I bueno, ma mare molt contenta, els meus tios, cosins, germans, perquè els meus germans són els meus entrenadors i responsables meus, i també els amics. El que a mi em fa molta il·lusió no és només per mi mateixa, sinó per tota la família i els amics. Aniran ells cap a Londres? Sí. Tota la família? Tots els que poden van. Que t'han vist créixer des de petita, jugant al tenis taula, que han vist els teus progressos, les coses bones, les coses dolentes, però ara finalment... Doncs el meu germà Rafa, per exemple, que és l'entrenador, m'ha dit que ell està molt content i orgullós de que vagi a les Olimpiades, que per ell ja ho he fet tot aquest any, que no necessita ni veure amb les Olimpiades, que ja he fet el meu objectiu. En canvi, en José és més cor de faig alguna cosa i ja vol que faci una altra cosa més, no? El Rafa, no sé, ho viuen molt i estan molt contents i orgullosos de mi, però saben que jo vull sempre més i més i ells també. Explica'm les dificultats que teniu als esports minoritaris per poder arribar a competir al màxim nivell com altres esports. Però hi ha una gran diferència i és que nosaltres no tenim cap sponsor fora del nostre club. O sigui, jo personalment no tinc cap sponsor. I llavors no tens un projecte que pots fer com tenir el teu entrenador personal, tenir el teu psicòleg personal, el teu preparador físic personal. Tot això et faria ser realment una bona jugadora. Tenim el mateix somni que qualsevol esportista que, per mi personalment, és aconseguir la medalla olímpica, i medalla del món i campiona d'Europa absoluta. El Joel González és 2 vegades campió del món de taekwondo. Té 22 anys i viatja a Londres sabent que és favorit per aconseguir la medalla d'or en la seva categoria. És de Figueres, però viu i entrena al Centre d'Alt Rendiment de Sant Cugat del Vallès. Ara ja ha treballat tant la part física com la psicològica per poder aconseguir la medalla. M'imagino amb molt d'estrès segur, i molt nerviosisme. Però bueno, és una cosa que estem treballant gràcies aquí a la gent del CAT, entrenadors i altres serveis, per poder preparar aquest event, com t'he dit, i intentar que aquests nervis no passin una mala jugada. Jo crec que és il·lusió, aquesta és la paraula, il·lusió per fer grans coses i allà és el moment. Com ho viuen els teus pares que puguis arribar, de fet que ja has arribat a anar als Jocs Olímpics quan hi vagis? Com ho viuen ells? Doncs jo crec que et podria dir gairebé que li fa més il·lusió al meu pare que a mi. És una cosa, ell va ser el meu primer entrenador, va estar 100% amb mi, donant-me tot el que sabia, i quan vaig quedar campionat del món ho vaig veure a la seva cara. La veritat és que jo ni m'ho creia gairebé i ell encara menys. Tu estàs vivint aquí al CAR, que durant tota la setmana, cap de setmana lliures, com us organitzeu? Doncs de moment sí que estic durant tota la setmana aquí al CAR i caps de setmana
si puc i tinc temps, intento anar cap a veure la meva família, no? Allà a Figueres, que soc d'aquí a la vora, i intento fer aquesta mini escapadeta, no? Si no, doncs em quedo aquí amb els amics d'aquí, que no hi ha cap problema tampoc. Tenir una parella és molt difícil perquè tens uns horaris molt complicats, et lleves a les 6:30. És cert que normalment s'ajunten amb altres esportistes del nivell o que tenen uns horaris semblants? Exacte. Jo, per exemple, estic per 2 anys amb una noia de l'equip de França de taekwondo, i això, no? Ens entenem perquè potser em tinc que anar un mes a Xina i ella ho entén perquè ella és del meu esport, no? Dius que va participar als últims Jocs Olímpics, t'ha explicat ella la seva experiència i el que potser sentiràs tu també quan hi vagis? Exacte, sí. Hem parlat molt d'això, no? I és una cosa que ve molt bé, no? Perquè són unes preocupacions que potser no confiaries en, no te dic ben bé amb un psicòleg, però amb una altra persona no estaries cada 2 per 3 dient-li hòstia, i això què passaria? Hòstia, i al final, aquí tu com ho veus, no? Que passen les coses. La selecció femenina d'Espanya de waterpolo s'ha classificat per uns Jocs Olímpics per primera vegada a la història. Fan els últims entrenaments en aquesta piscina del Centre d'Alt Rendiment de Sant Cugat. La Jennifer Pareja és olotina i el proper 30 de juliol jugarà el seu primer partit a Londres. Amb molta il·lusió, perquè tenim moltes ganes de que arribi, però treballant moltíssim, estem entrenant moltes hores al dia, fotent-li molta canya, però és el que toca, sobretot perquè volem arribar en plena forma i a donar-ho tot. Els dies previs a l'arribada a Londres, tot a l'hotel, tot preparat, com us imagineu? La veritat és que ho hem estat parlant i lo de la Villa Olímpica, sobretot, o sigui, tothom en parla, tothom t'explica històries i de més, però jo crec que fins que no ho vius no es pot explicar, no? La teva família, concretament, la de totes però la teva, com ho està vivint, això que vagis als Jocs Olímpics? Ho han patit tant, porten tants anys a darrere meu, apoyant-me, recolzant-me i de més, que la veritat és que amb molta il·lusió, traient-se bitllets, buscant allotjament, o sigui, per viure-ho amb nosaltres. Portem molts anys i que ens ho mereixem, i després de tants anys que has sacrificat tantes coses, que jo porto 12 anys fora de casa i la veritat és que ells supercontents per mi. ¡Bravo, Pili! ¡Up! ¿Notas el equipo tranquilo, sereno, preparado para afrontar el reto? Bueno, a ver, hay nervios y hay tensiones, es una cosa normal, vamos a jugar unos Juegos Olímpicos, pero dentro de ese estado de un poco alterado, que es lógico, pues el equipo está bastante centrado, trabajando bastante bien y con las ideas claras de dónde queremos ir y cómo queremos ir. ¿Qué objetivo tenéis en esta competición? Una vez llegados a este punto, yo creo que cualquier cosa es posible, ¿no? Porque es muy difícil entrar en unos Juegos. Una vez que has entrado, el nivel de todos los equipos es muy igualado. Hay equipos muy potentes como son Estados Unidos o Australia o Rusia o Italia, pero bueno, todos en una competición como esta cualquier equipo puede ganar a cualquier otro, ¿no? Les parets de casa d'Erika Villaécija deixen clar que el seu palmarès és envejable. Hi ha medalles de competicions internacionals, però no una dels Jocs Olímpics. Ara tornarà a lluitar per aconseguir una d'aquestes medalles. Per a ella serà la tercera participació en uns Jocs. Per natació és el màxim a el que pots aspirar, perquè la competició en si és semblant amb un campionat del món, llavors et trobes a tota gent, però només el fet d'anar a una via olímpica i poder compartir amb altres esportistes o gent, estrelles de l'esport i veure'ls dinant al teu costat o compartint les mateixes coses que tu, vivint durant 15 dies el mateix que estàs vivint tu, això és el que fa que sigui més gran i el que fa que sigui més especial també. Qui estarà més nerviós els últims dies abans de començar, ella o tu? Jo estic segur que jo, perquè ells estan molt acostumats a aquest tipus de situacions, però la veritat és que des de fora es pateix molt l'esport, perquè no pots fer res, només es pots estar allà suportant i esperant que els hi vagi el millor possible. La veritat és que és bastant durillo des de fora. Aniràs a Londres? Espero que sí, el que passa és que estem acabant de quadrar dades perquè suposo que el 2-3 neden i després el 9 aigües obertes Hyde Park. Suposo que ja no hi haurà problema i estem acabant d'agafar les entrades i tot per la piscina, o sigui que sí. Què et diuen, Erika, els esperes els dies abans d'una competició? Pues res, intento trucar sempre cada dia, encara que estigui lluny, per veure com està tot. Sempre m'animen i el que sí que té de bo és que m'envien una foto de tota la família, amb els gossos i tot, per donar-me sort. Li enviaran també? I tant, sí, tot el que faci falta. I més d'una, de foto. Pateixen més vostès veient-ho en directe o a la televisió que ella? Jo penso que sí. En directe no patim tant, però en la televisió és que és... Bueno, jo menjo al sofà i menjo tot. I cridant com una bolla com si estigués al costat.
clar que estaré bastant nerviosa quan comenci, no? Però per mi estar nerviosa és algo molt positiu perquè trec la ràbia de Ramírez, li diem, i jugo molt amb el cor i amb el cap i espero poder fer-ho ja. Quan aconsegueixes alguna cosa com el que hem aconseguit aquest estiu, crec que recompensa tots els anys que portem, tot l'esforç i de més. Jo, el partit de quarts del preolímpic ens donava el pas a l'Olimpiada, l'últim minut, tan sols per viure aquell minut, és algo increïble, val la pena tot. Jo vaig amb tota la il·lusió i vaig a per això, no? Vaig a per una medalla i vaig a per la més alta.